ABD és una ONG que treballa per garantir els drets socials, especialment d'aquelles persones que estan en una situació més vulnerable. Des dels 80, ajudem a les persones a superar la seva addicció a les drogues. Amb les seves famílies i el seu entorn, teixim xarxes que faciliten aquest procés. Amb programes pioners de consum supervisat i intercanvi de xeringues, contribuïm a la prevenció de la transmissió del VIH i altres malalties. L'objectiu és millorar la qualitat de vida de les persones que consumeixen drogues. La pobresa afecta totes les esferes de la vida d'una persona. S'ha de començar de nou. Comptem amb pisos assistits per a la població en situació de vulnerabilitat que cada any acullen a 95 persones. Quatre de cada 10 persones dels serveis d'inserció sociolaboral d'ABD han trobat feina. Des dels seus inicis, el nostre programa de lluita contra la pobresa energètica ha assessorat a més de 1.500 llars. Treballem per garantir els drets de totes les persones, la seva incorporació a la societat i l'exercici actiu de la seva ciutadania. Energy Control compta amb reconeixement internacional. Informem en espais de festa sobre els riscos del consum de drogues i realitzem tallers de prevenció a les escoles. El servei d'anàlisi detecta adulterants que suposen un risc per la salut pública. Atenem a dones que han patit violència masclista i que lluiten per superar les seves conseqüències. En l'àmbit de la prostitució, hem detectat que una de cada 5 dones és víctima de tràfic. Per això, treballem per prevenir la violència i fomentar les relacions igualitàries. La parella i la relació amb els fills i filles són els principals motius de demanda en els espais d'atenció familiar, en els quals oferim mediació, atenció psicosocial, assessorament jurídic i formació. El 2015 vam oferir atenció domiciliària a més de 10.000 persones perquè puguin seguir vivint a les seves llars. Són persones grans, persones amb discapacitat, en situació de dependència o amb menors a càrrec. Gestionem residències i centres de dia. A més, disposem de serveis innovadors, com el programa d'envelliment actiu i comunitats d'habitatges adaptats. Promocionem l'autonomia de les persones amb discapacitat intel·lectual, dotant-les d'eines que els hi permetin exercir els seus drets de forma plena i sense discriminació. Afavorim la seva integració social i laboral i millorem la seva qualitat de vida. Fa més de 10 anys que promocionem els espais familiars. La nostra experiència ens ha demostrat que si una família rep suport afectiu i social pot oferir els millors braços. Des del programa Preinfant, treballem per prevenir el maltractament infantil. En el 2015, hem estat un equip de més de 3.000 persones entre professionals i voluntariat. Desenvolupem una 70ena de programes i atenem més de 100.000 persones. Tenim nous i grans reptes de renovació estratègica. Vine a conèixer-nos. No dubtis en col·laborar.